A veure, el motiu d'aquesta xerrada, ja sabeu que el tema de biomassa ja fa temps que s'està treballant a Pirineu. De fet, si ens remuntem una mica a la història, ja el 2003 ja es van començar a fer passes perquè alguns ajuntaments a Cerdanya, amb el recolzament del Departament d'Agricultura, comencessin a posar alguna caldera. I bueno, recordo com la primera va ser a Alp, després van seguir Martinet, Montellà, Bellver, després es van estendre a altres pobles també de Pirineu, hotels, hi ha hotels, tots els grans hotels de Cerdanya tenen també calderes de biomassa. A Andorra també han vist les avantatges i també ho estan substituint. Ens va fallar l'incompliment o el no compliment de l'acord de govern del 2015 pel qual la Generalitat en totes les seves capitals de comarca, en les seves instal·lacions, havia d'utilitzar biomassa. Va ser un anunci que va fer presencialment el president Mas a Puigcerdà, però que no s'ha portat a terme, està pendent. Sempre, d'alguna manera, des del 2003 com ara, la iniciativa de la utilització de la biomassa per fins tèrmics a Pirineu sempre ha vingut de la mà forestal per un motiu molt concret, i és que el Pirineu ara haurien d'estar tallant 300 o 400.000 tones a l'any, més les que s'han acumulat els darrers anys, que serien 200 o 300.000 més, i únicament s'estan tallant 18.000, 20.000, i això tindrà, ho sabem, els que ens dediquem al tema forestal i més en un centre d'investigació, saben que això tindrà conseqüències, i més en canvi climàtic, perquè els ecosistemes poden suportar fins a un punt de biomassa, però no més. El cas és que tenim, per una banda, tota aquesta urgència de gestionar els boscos, però també de generar riquesa en els nostres pobles, però és que, per altra banda, també hi ha directives europees. El 2023 es va aprovar la Directiva d'Eficiència Energètica per part del Parlament Europeu, que insta a tots els governs a tancar calderes de combustibles fòssils noves abans, però totes s'han de tancar el 2040. Per tant, tenim un marge de temps com bastant limitat. A tot això, el govern, en la legislatura anterior, va aprovar l'estratègia de Pirineu. En l'estratègia de Pirineu hi ha 3 eixos que ens afecten. L'1, que és d'habitatge, el 3, que és de gestió forestal, que aquest va de ple, i el 8, que és d'energies renovables, però concretament en el 3 parla d'activar la gestió forestal, i per activar la gestió forestal es recolza en el que és la utilització de la fusta com a material de construcció i, per altra banda, en estendre les xarxes de calor. I amb això, doncs, la Direcció General de Polítiques de Muntanya, ja en la legislatura anterior i ara també en aquesta, ens ha fet l'encàrrec al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal d'anar desenvolupant tot aquest tema de xarxes de calor. Clar, es tracta de fer un pas transcendental del que havíem fet fins ara, de que l'Ajuntament cobria les seves necessitats d'escola, de llar d'infants, de residències, del que fos, a partir o poliesportius, a partir de biomassa, a estendre ja l'ús de la biomassa tèrmica per tota la població. I aquí és on nosaltres sí que veiem una gran oportunitat per estendre també la gestió dels boscos i no quedar-nos amb l'ús estrictament municipal. També, gràcies a aquest acord amb la Direcció General de Polítiques de Muntanya, ja vam fer una primera incursió als Alps italians per veure com estaven utilitzant, amb bastants representants municipals, doncs com estaven afrontant aquest tema des de fa 10 o 15 anys, i vam veure com exemples d'èxit estan funcionant i s'estan estenent. I aquí doncs, no hem d'inventar res nou, el que hem de fer és correctament imitar el que han fet en aquests pobles que ja fa anys que funcionen. Sense més, us deixo en bones mans, us deixo en mans del
Francesc Viaplana, que és el que portarà una mica la reunió i que és tècnic de transferència del nostre centre, i del Jordi Brescó, que també treballa, ens recolza al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal en tot el que és assessorament als ajuntaments que tingueu interès de fer aquesta transició energètica. Sense més, no sé si Xesco has de dir alguna cosa. No, crec que ho has explicat perfectament per fer la intro i Jordi, quan vulguis, connecto ja comparteixo pantalla. Gravarem la presentació, ja heu vist que s'està gravant, perquè hi havia més persones inscrites que no sé si l'efecte de les festes o de cap d'any doncs els ha fet enrere, però segurament després doncs, la podrien recuperar. Sabeu tot això? Xesco, no sé si has d'informar que es fa un curs posteriorment de biomassa, no sé si els vols... No, o sigui, el Consell Comarcal del Solsonès havia organitzat també un curs, però més tècnic per xarxes de calor, però de totes maneres el passem no hi ha hagut pràcticament inscrits i l'hem posposat a passat festes. Sí, perquè es va fer a l'última hora i no era Llavors, el moment. si de cas ja enviarem també, farem difusió per si els tècnics dels vostres ajuntaments es volen apuntar en aquest curs, però de moment està posposat de data. Jordi, tot teu. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. És que estem en família i qualsevol cosa que vulgueu que ampliem de la presentació, qualsevol dubte que tingueu, no dubteu en fer la pregunta i interrompre en el moment que calgui. Bàsicament el que farem avui és parlar una mica del que és la biomassa des d'un punt de vista energètic, el que són les xarxes de calor, i després podem entrar, en base a l'interès que mostreu, amb dades més concretes de com s'ha de fer una xarxa, de com es dimensiona, quins són els elements que en formen part, què hem de tindre en compte, la bonança i els criteris que hem de seguir per poder-ho tirar endavant i aconseguir, també presentem 3 o 4 casos d'èxit, doncs que la xarxa sigui un èxit. Llavors, sense més, i dit això, que la biomassa al final és un recurs que tenim local, que durant centenars d'anys... He estat buscant a veure com es feia, però no ho trobava amb el ratolí. Merci. Durant centenars d'anys s'ha utilitzat sense els recursos tecnològics amb els quals es pot utilitzar avui en dia. Ha estat, i tenim exemples com és a Xile, per exemple, o al sud de Xile, on ha estat la font energètica principal, però que ha comportat certs problemes de contaminació. En el nostre cas, no en el nostre cas, sinó avui en dia, amb els recursos tecnològics dels que es disposa, doncs la biomassa no només és un subproducte o un residu que convertim en subproducte energètic que substitueix els combustibles fòssils i que és nostre, que és local, sinó que a més el podem emprar de manera en què tot allò que porti associat que no és del tot bo, com poden ser les emissions, per exemple, doncs queda solventat des d'un punt de vista tecnològic. Llavors, els objectius de la substitució de qualsevol font energètica per la biomassa, una mica us els he avançat, poden ser molt variats, però es prioritzen o els hem de prioritzar en funció de l'usuari. Aquí al Pirineu, bàsicament, és per un sistema de seguretat amb el nostre entorn, per tindre un entorn molt més funcional, el Paco ho ha estat parlant, els riscos d'incendis, i pel fet de no haver de dependre, això us ho explicaré una mica més detalladament, però el fet de convertir el que pot ser un problema o el que actualment estem pagant i està sortint de les nostres comarques en concepte de costos energètics, doncs convertir-ho en un recurs que quedi dintre de la mateixa comarca o del Pirineu, de manera que es converteix en una economia circular. Com us dic, és economia circular, tenim reducció dels costos energètics, això ha de quedar clar que no en tots els casos, tenim una reducció d'emissions de CO2, tant des del punt de vista real, perquè la biomassa realment està emetent, però com és un cicle curt de recuperació inferior als 40 anys, això podem corregir ara amb el número, però
s'estima que sobre 40 anys allò que has emès ho tornes a recuperar pel cicle de vida de la biomassa, doncs es considera neutre. Això no vol dir que no emetem, però des d'un punt de vista legal, i és on ens hem d'agafar, doncs podem considerar que no estem fent emissions de CO2 o que les estem tractant de manera circular. Reducció de la càrrega de foc en els boscos. Aquest és un altre dels temes que hem de tindre molt en compte, perquè quan fem els estudis de viabilitat, ara en parlarem, tindre en compte aquests beneficis paral·lels que no són directament econòmics o que podem atribuir als costos energètics, però que sí que, vist des del punt de vista de l'administració, ens aporten una part positiva o ens ajuden a que es puguin fer d'altres coses en paral·lel, que evidentment tenen un cost econòmic, doncs ajuda a que la viabilitat, també des del punt de vista econòmic, del que és la biomassa o les xarxes de calor, doncs pugui ser considerat de manera favorable. No sé passar pàgina. Amb el fletxet avall. Ja. Que perdona que... Espera't, ara... Ara, ja està. Estàvem en un autocar, disculpeu. Llavors, quan parlem de viabilitat, no només hem de parlar de viabilitat econòmica, tot i que les administracions han de tindre molt en compte, perquè d'això viuen, la viabilitat econòmica dels projectes. Però, com us dic, no només la viabilitat econòmica, que també hi ha de ser-hi, però sí que hem de valorar, quan volem tirar endavant una xarxa de calor, per exemple, la viabilitat social. I aquí podem veure que estem creant o assegurant, donant més feina als llocs de treball que ja han estat creats. A més, són llocs de feina que són molt transversals. Fa falta des de gent amb poca formació a gent amb gran formació, tant des del punt de vista professional a dintre del bosc com des del punt de vista de l'enginyeria. Ajuda a fixar la població. És una valoració de residus, perquè al final, avui en dia, l'estella que surt de fer segons quines neteges o de la indústria forestal és considerada com a residu. Quan fan neteja, per exemple, de les línies elèctriques, doncs la feina que tenen és a trobar a veure on col·loquen aquest residu. Ajuntaments com el de Bellvís. No, jo perdona que et talli, Jordi, però és que quan sento residu, la biomassa... No he acabat, No he acabat. No ho és. És un producte fuster que va a trituració. Bé, ben vist, però des d'un punt de vista legal, actualment, te'l fan tractar com a residu. El que estem fent amb les xarxes de calor és convertir-ho en un subproducte que es diu deixa de ser un residu, que no ho ha estat mai. Estem parlant des d'un punt de vista administratiu o legal. No ho ha estat mai i ho convertim en un recurs. Llavors, volia posar com a exemple l'Ajuntament de Bellvís, que aprofita el fet de que per la neteja de les línies de mitja i d'alta tensió doncs es considera un residu el que surt d'allà, per poder-ho tractar, obté aquest recurs de manera gratuïta i escalfa el poble de manera mig gratuïta al llarg de l'any, perquè el que ha fet és aprofitar aquest context. Llavors, les xarxes, el que vull dir al final, és que aconseguim que una cosa que legalment, no em demaneu per què, jo tampoc hi estic d'acord, però té una consideració administrativa, doncs poder-li donar una segona vida i, a més, de forma força econòmica, la qual cosa també ajuda a l'economia local. I, sobretot, a mi és la part que més m'agrada, que és que, a més, es redueix la dependència exterior. Aquí el títol posa social, però de fet és ambiental. Vaig ser incapaç d'aconseguir canviar-ho. No em demaneu per què, però era impossible accedir. Llavors, com us deia, fem una reducció d'emissions, fem una reducció d'emissions de particulat, que tot i que el sector de la biomassa o de l'estella sí que ens tenen controlada i molt la combustió, la emissió de partícules, que de fet la partícula en si no és perillosa, però sí és perillosa perquè és un vector de transport d'alguna coseta que pot no ser massa bona per la salut, però el mateix passa amb el dièsel i en aquest cas no tenen aquesta obligació, aquesta exigència amb la que nosaltres sí que ens trobem, fins i tot amb calderes petites. El dièsel amb calderes molt grans, l'altre.
I el que us deia aquí, la capacitat que tenim de combustionar el que formalment o legalment o administrativament, que dic clar, és un residu. Una mica, això és una foto del sud de Xile. De fet, si veieu fotos de Finlàndia, els finlandesos ho han treballat molt i de fet ja tenen tot el país ple de xarxes, han hagut de sortir del país per poder continuar treballant, però ja tenien tot el país ja amb xarxa, no podien créixer més, però el diferencial, i perquè veieu lo neta que és la combustió de la biomassa amb tecnologies modernes, que a l'esquerra és la situació, això és la ciutat de Temuco, al sud de Xile, com es troba en el moment que estaven combustionant o que estan combustionant amb calderes locals, que no tenen, locals vull dir a cada habitatge, no tenen cap sistema d'abatiment, que diuen ells pel tema de la contaminació, i com es veu amb xarxes de calor, amb les xarxes de calor ja instal·lades. O sigui, la reducció de la contaminació és espectacular. Jo la primera foto que vaig veure similar a aquesta va ser aquí al centre, estava al Consell Comarcal, o sigui, fa molts anys, i era de Finlàndia, d'una ciutat, com era abans d'instal·lar les xarxes de calor i com va quedar després. I era exactament una foto com aquesta, no? És que aquesta és al sud de Xile. Llavors, molt ràpidament, i per no avorrir-vos, que aquesta podria ser una part més tècnica, però la llenya, el que té és un combustible, té carboni, té d'altres minerals, i té un poder calorífic inferior, un cop eliminat la humitat, que és suficient o està prou densificat, prou concentrat, perquè sigui relativament fàcil de moure, que puguis transportar grans quantitats d'energia amb poc volum i que tampoc requereixi de volums extrems o de pressions extremes, com passa, per exemple, amb l'hidrogen, per poder tindre la sitxa i poder alimentar el que és les calderes amb les que treballarem. El que us vull dir amb això és que com més concentrat està el poder calorífic, que és el que passa amb els hidrocarburs que estem utilitzant, els hidrocarburs són molt difícils de substituir, entre altres coses perquè són molt fàcils de transportar, amb condicions ambientals o en condicions normals que diem doncs són molt estables, estan en format líquid o, bueno, sobretot el gasoil i la gasolina i tenen moltíssima densitat, no? Són relativament segurs de moure. Bueno, el pellet, un cop el densifiquem, l'estella, la tractem, la triturem, l'assequem, etc., doncs podem aconseguir densitats energètiques de 5 kWh per cada quilo. Dir-vos que pot semblar una gran cosa, però el procés que té de creació de pellet, la destrucció energètica per poder arribar aquí, doncs és molt més gran que tractant directament o cremant directament l'estella, i que l'estella ens podem estar movent entre els 2,1, 2,2 en funció de la humitat, fins als 3,4 kWh. Si mireu les dades que publiquen al centre i que són laboratoris i demés poden ser més altes, però la realitat amb ús real és que el rendiment que surt, el real, és una miqueta més baix que el que tenim com a teòric o com a de laboratori. També influeix en aquest rendiment el fet que les calderes engeguen i paren i part de l'energia doncs, no és tan aprofitable o al 100% aprofitable com tenim amb el laboratori i, per tant, tenim una petita pèrdua, que això és molt difícil de valorar i que depèn de com està dissenyat el sistema, però que fa que l'estella ens estigui entregant una mica menys de capacitat energètica. Aquí teniu un esquema, una gràfica de com varia en funció de la humitat. Ja que parlem de la humitat i siguem una mica desendreçats, després arribarem a les tecnologies, però com us he dit, per no avorrir-vos massa i poder-ho fer una mica més variat, dir-vos que el tema de la humitat amb la que cremem o amb la que tenim l'estella és importantíssim a l'hora de dimensionar una xarxa i decidir quina tecnologia
utilitzarem per cremar aquesta estella és saber quina estella disposem, quines característiques té, que bàsicament és com de gran és l'estella, quin volum té, o quina mida, i també quina humitat relativa. I aquí poso un exemple. A mi no és el cas, però el poso, però visc a la muntanya i m'agradaria molt tindre un Ferrari. És el millor cotxe probablement que hi hagi o que no hi hagi. Podem estar o no estar d'acord, però tothom més o menys hi somia. Però resulta que el Ferrari, que pot ser la caldera de la marca X, no està adaptada per anar per la muntanya, que pot ser la humitat que tenim amb la biomassa. I al final el que hem de fer és triar la tecnologia o la millor tecnologia o la millor caldera de la tecnologia que ens ofereix al mercat per poder adaptar-nos, adaptar la tecnologia al recurs que disposem en proximitat. Que no passi, com ha passat, que comprem la caldera de la marca X perquè és la millor del món, però hem d'anar a buscar l'estella a 80 o 90 quilòmetres o hem de fer un tractament d'aquella estella que fa que la viabilitat econòmica es pugui trencar. Llavors, una de les primeres coses que em van ensenyar al postgrau d'energia ja fa molts anys és que hem de ser observadors del que tenim al nostre entorn i buscar la tecnologia que s'adapti al que necessitem. No adaptar el nostre entorn a la tecnologia que volem per algun tipus de caprici o per alguna acció comercial que ens ha convençut de que hem de fer el contrari. Bé, aquí es podria continuar avorrint, però una mica amb dades més tècniques, però només quedar-nos amb aquesta darrera dada que al final un metre cúbic d'estella pot contindre, en funció de la humitat, de la sequedat que tingui, entre 200 i he posat 300 quilograms per metre cúbic, però realment en algun cas ha estat de 350 quilograms per metre cúbic. Vull dir amb això que no comprem, el que estem comprant quan comprem estella és el mateix que quan comprem hidrocarburs, és energia. El que passa és que amb energia estable és molt, sempre comprem el mateix. Quan comprem un litre de gasoil estem comprant 10,13, 10,15, 10,07 quilowatts-hora per litre, i per tant parlem de comprar tants litres. Amb l'estella aquesta relació no és sempre la mateixa i hem de tenir clar, i això també és important, que el que comprem és o el que necessitem, el que volem, el que estem repartint, el que estem transformant és energia. I el preu d'un metre cúbic o d'un quilogram d'estella variarà en funció de l'energia que contingui, que és el que volem, el que estem comprant. Per tant, és important veure que no sempre que comprem un metre cúbic o una tona estem comprant o estem adquirint o tenim la mateixa quantitat d'energia. Bé, aquí una taula amb la qual teniu una mica de resum de com varia el PCI. A la taula de dalt a la dreta veiem que si fos el 0% d'humitat, que és la tendència del pellet, el pellet està sempre per sota del 10%, doncs podríem tindre uns 5 kWh per quilogram i quan anem al 50% d'humitat estem a 2,2, aproximadament. Països nòrdics estan sobretot treballant pel fet de no haver de tractar tant la biomassa, estan treballant molt amb humitats de fins al 50%. Us ensenyaré ara una foto a Àustria on directament amb la neu i tot, tallen, fan serra, trituren i cap a dintre. Cap a dintre vull dir cap a unes calderes que estan preparades per treballar amb humitats molt importants. Quin és el problema d'aquestes calderes? Aquestes calderes porten sprinklers a dintre, que poden ruixar aigua, perquè si algun dia els hi entra estella massa seca, els hi puja massa la temperatura. Llavors, han de ruixar, l'han de mullar perquè allò no se'ls hi sobrescalfi. I aquest és un exemple que poso perquè veieu que la tecnologia s'adapta al que tenim. Però si ho fem anar al revés, que és el que està passant ara amb alguna comarca d'aquí del Pirineu, s'ha servit durant un temps estella
més humida del que les calderes admetien, que era un 30 o un 35%, i això ha generat fins i tot problemes d'aturada d'aquestes calderes i una mica de soroll. Llavors, recupero el que he dit abans, hem d'adaptar la tecnologia a la tipologia de biomassa amb la que hem de treballar, amb la que tenim a prop i que és la que ens sortirà més econòmica. I intentar evitar fer processos. Per exemple, a casa de la meva mare tenim una estufeta de pellet i funciona molt bé. Consumeix relativament poc pellet. Però el pellet jo no el recomano mai per grans instal·lacions. Sí que és cert que al Mar del Nord el fan servir per portar-lo fins a les plataformes d'aquelles de petroli i cremen pellet. Allà la justificació que tenen és que el densifiquen i amb un sol viatge estan portant molta energia. Però heu de pensar que per passar d'estella a pellet és un procés que s'ha de triturar, s'ha d'assecar, s'ha de compactar, s'ha d'ensacar i s'ha de distribuir. Tot això des d'un punt de vista energètic, d'aquells 5 quilowatts que teniu, igual n'hem gastat 2,5 per crear-ho. I parlem des d'un punt de vista energètic, però des d'un punt de vista econòmic, cada bugada que fem anem perdent un llençol, estem encarint el que és el combustible que hem d'utilitzar. I generem emissions. Bé, ara canviaríem de tema i poder la part més interessant, que definir què és una xarxa de calor. No sé si fins aquí teniu cap qüestió, cap pregunta concreta, cap voluntari a fer preguntes. Sí, jo complemento una informació que tu has donat, Jordi, sobre adaptar les calderes al tipus de combustible que tenim. Hi ha un exemple molt bo amb tot això. Per exemple, moltes calderes en comarques com l'Alta Ribagorça o a Cerdanya estan cremant una estella que no ha passat per la criba. Perquè passar per la criba és un sobrecost i, a més, a les instal·lacions municipals se'ls suposa... No tothom té clar el que és la criba. Sí. El tamany de l'estella que comentava el Jordi, la granulometria de l'estella, té unes condicions més estrictes o menys estrictes. Hi ha calderes que són molt exigents en quant a aquesta granulometria i després també amb la quantitat de fins que poden admetre. Quan la caldera és molt especial, diguéssim entre cometes, doncs s'ha de cribar perquè no hi hagi un ample, un excessiu gruix de l'estella que s'ha passat o que ha entrat una mica de branqueta o perquè hi ha massa fins. Aleshores, si s'ha de cribar, que és tot el procés per eliminar els elements grans com els elements fins, doncs això representa passar tota l'estella per una criba. Aleshores, això és un sobrecost. La major part d'ajuntaments se les han ingeniat per fer l'estellat de tronc, sense branca, de tal manera que si l'estellat és ben fet, és correcte, eviten haver de fer el cribat. Amb calderes que admeten aquest tipus de producte. Determinades calderes això no ho admetren, aleshores hauries de portar una estella que ja no la fem a Pirineu, que ja l'has de portar igual d'una banda de Girona on ja passi el cribat. Simplement era l'exemple, o redundant l'exemple que deia el Jordi. Sí, bon dia. Una pregunta. Em sentiu? Sí. Sí, soc David Verge, l'alcalde de Planoles. Si no estic equivocat, si no ho he entès malament, el que heu dit al principi és que és extendre la biomassa, el tema aquest de la biomassa, a tota la població, no? Heu comentat això, oi? Sí. Correcte. Val. O sigui que ara nosaltres la caldera de biomassa que tenim, que diguem ens funciona per calentar l'escola i el casal municipal. Però clar, per estendre tot això a la població, aquí fan falta, diguem, s'han d'aixecar carrers per passar tubos i vull dir, això són unes obres descomunals, no?
Bueno, òbviament és una inversió important perquè és fer una xarxa que t'ha de portar aquesta energia a totes les cases i que justament ara el Jordi és on entrava a la presentació, però també hem vist com hi ha d'haver un canvi, una transició energètica que en principi el 2040, però hi ha una directiva europea que s'ha de deixar tots els combustibles fòssils. Per tant, aquí també, això s'haurà de fer i una manera d'acompanyar i que sigui fins i tot més econòmic és fer-ho a través d'una xarxa de calor. I a part, són inversions que moltes vegades com a Ajuntament et pot tirar enrere perquè dius que és una inversió que no la podem fer front, però s'ha de pensar també en d'altres sistemes, d'acord? I en finançament privat, per exemple, per poder-les tirar endavant. A part d'ajudes, que hi poden haver. I bàsicament, alcalde, perquè clar, només que amb els boscos que teniu al terme, la Vetada i el Pinetà, per exemple, tot el residu que ara surt, que és de trituració i que té un mercat complicat, és que és el que necessiteu per escalfar els nuclis del terme municipal. Sí que és feina, són obres, és que carrers, però el futur ja no per la biomassa, el futur va cap a xarxes de calor, perquè és el sistema més rendible de distribuir temperatura que no en calderes individuals. Que després la font d'alimentació sigui la biomassa, afegim encara més valor afegit, per dir-ho d'alguna manera, però que el futur va cap a les xarxes de calor, això és bastant evident i ens ho pot explicar millor el Jordi. Alcalde, només introduiré un concepte que ve després, perquè heu parlat del cost que té tot això. Veurem que l'important no és el cost de la inversió, sinó, i us posaré un exemple, igual que passa amb els grans projectes de fotovoltaica que s'estan fent o els d'hidràulica. Al final, el que hem de tindre molt en compte és quin és el cost del quilowatt hora de l'energia que arriba a cada punt de consum. Si el cost és inferior al que està costant ara amb el dièsel, i perdoneu, quan parlo de cost, parlo de que el cost o el que ens costa cada quilowatt hora que portem a cada punt de consum ha de tindre en compte l'energia que estem consumint, preferentment amb biomassa, ha de tindre en compte les despeses de manteniment d'aquella xarxa i ha de tindre en compte la inversió, l'amortització d'aquella inversió. Amb aquests tres conceptes, més o menys, obtenim el preu o el cost del quilowatt hora que portem a cada punt de consum. I més que parlar de si és una gran inversió o és una petita inversió, el que fa que una xarxa o qualsevol cosa tingui viabilitat econòmica, també als camps fotovoltaics, és saber quin és el cost de la unitat d'energia en el punt de consum. Els números de viabilitat, des de fa un parell d'anys, també per influència europea, hem deixat de parlar de la TIR i de conceptes economicistes per passar a conceptes economicistes però de casa. O sigui que al final què em costarà cada quilowatt hora que jo consumiré a casa meva. I aquesta és la mica el canvi de paradigma i sobretot, i m'avanço molt a la presentació, no pensar tant en el cost de la inversió, sinó en el que realment, passats 20 anys, què m'haurà costat cada quilowatt hora que hauré produït al llarg d'aquells 20 anys. Això des del punt de vista econòmic. Després, la seguretat, també ho menciona, el tema de la seguretat, de ser capaços de donar subministrament, fins i tot en cas de crisi, de mantenir els serveis públics amb temperatura, etc. Doncs és una mica el nou paradigma que hem de tindre una mica en compte. Llavors, perdoneu, a mi aquí m'agradaria començar al revés, i sempre ho faig, no a tothom li agrada, però a mi m'agrada fer-ho, em perdonareu. Algú pot dir és una pregunta que faig, perquè veieu jo aquí encapçalo dient que és una xarxa de calor, una visió personal meva, una mica diferent a lo que pugui pensar qualsevol de vosaltres. Llavors la pregunta és, teniu
un concepte previ de què és una xarxa de calor? Algú pot manifestar? I el que està bé és que hi hagi opinions molt diferents, O sigui, no n'hi ha cap de dolenta de criteri del que pensem. Però m'agradaria escoltar-vos abans d'introduir-vos la meva. Roser. Jo no en tinc ni idea. Mani? No, que jo no ho sé. Jo no sé el que és una xarxa de calor. No tens cap preidea. No. Perfecte, no, també funciona. Roser, és la number one de la mà. Jo entenc que és com equiparable a una xarxa, no? Doncs de distribució d'aigua que arriba a totes les llars, doncs igual, una xarxa de distribució de calor. Jo ho concebo així. Bé, més opinions. És molt Jo soc enginyera. Sònia Bruguera, de la Vall de Boí. Jo entenc una mica com aquestes comunitats energètiques, no? Comunitats energètiques o consum compartit que s'hi fa de les plaques, però amb una caldera, diguéssim, amb un altre sistema, no? M'ho estic imaginant una mica així, Molt bé. No, aquesta és molt bona, perquè és el concepte que està venint ara, també. I què? Te toca a tu. Bon dia. Per nosaltres és una manera de proveir energia en forma de calor compartida, com deia la Sònia, d'una forma col·lectiva i sobretot que aprofita els recursos que tenim a l'abast, els nostres jaciments, diguéssim, energètics, com són els boscos. No sé si hi ha cap opinió professional per aquí, si no ja vaig a la meva. No, ostres, el que... Sí, el meu resum és que és totes elles, O sigui, no és cap, ningú l'ha endivinat, vull dir, o ningú no l'ha endivinat. És tot això i una miqueta més. Mireu, al meu entendre, i aquí ho poso una mica en gran i no és gens enginyeril, això que diré, però és una eina. Una xarxa de calor per l'administració és una eina. O sigui, ens reparteix, ens porta, però és una eina que al final el que fa, o com jo l'entenc després de no sé quants anys de fer xarxes, és allò que el municipi ens pot ajudar, o ens pot ajudar molt, també des d'un punt de vista econòmic, a garantir uns serveis necessaris amb un menor cost i, a més, aportant un benefici a l'entorn, un benefici ambiental. I ja sé que un enginyer potser no hauria de dir això, i hauria de parlar que és un sistema energètic que funciona transformant energia que tenim residual i convertint-la en calor útil a més o menys mal preu. Però des d'un punt de vista de l'administració, sobretot de l'administració local i també supralocal, la meva conclusió després de més de 15 anys de fer xarxes és que és una eina. I aquesta eina a vegades pot no ser útil, també ho vull dir. Una xarxa de calor, a vegades hi ha punts on no és viable des d'un punt de vista econòmic. Ho és des de qualsevol punt de vista i molt, però des d'un punt de vista econòmic poder no és la millor solució. I això vol dir que hem de tindre eines i coneixement per poder valorar on pot ser més útil des d'un punt de vista econòmic i on pot ser que no ens funcioni. I no només ho hem de tractar com un projecte i com una inversió que s'ha de fer, sinó que al final hem de tindre el número de què ens costarà cada quilowatt-hora d'energia produïda per poder dir aquest és un projecte que ha d'anar endavant o l'hem de descartar i hem de buscar d'altres solucions que ambiental i socialment no seran tan bones, però al final també hem de tenir clar que les finances municipals normalment són les que són i tenim l'exigència de fer molts més serveis i que, per tant, poder no sigui la millor solució. D'acord? Això n'hem de ser conscients. Perquè també he après amb els anys que fer un mal projecte o fer una mala solució acaba sent pitjor. Perquè la gent no diu aquesta instal·lació o aquest projecte no funciona.
diuen això, en general, no funciona. I això no és cert. No? D'acord. Sònia, tenia un dubte. Ai, perdó. Sònia. No, res, no, un dubte, que suposo que igual ho expliques més endavant, però entenc que, a part de que l'Ajuntament pugui generar, diguéssim, aquesta comunitat energètica o aquesta xarxa de calor, el particular també ha de fer una inversió a casa seva, o el sistema que té de calefaccions o d'això li pot funcionar, no ha d'adaptar res. És un dubte que m'entra. Depèn, sí. Normalment ara us ho ensenyaré. Si tenim una instal·lació que hi ha una caldera de gas mural o hi ha una caldera centralitzada, aquest és el que funciona millor des d'un punt de vista econòmic. Un edifici de 4, 8 o 20 habitatges que té una caldera centralitzada. Això és molt senzill d'adaptar perquè l'únic que fa la xarxa és entrar amb 2 tubs, un d'aigua calenta que la porta i un d'aigua no tan calenta que torna. Normalment, mitjançant un intercanviador de calor per evitar que l'aigua d'un costat i de l'altre es barregin o que alguna averia a dintre d'un pis d'un veí ens pugui portar problemes a la xarxa. Que hi hagi una fuita, que tinguin. Doncs això des d'un punt de vista tecnològic i econòmic està força resolt. També us diré que dependrà molt del sistema que tingui el veí o l'usuari, no? Normalment, si són radiadors, doncs és més senzill. Si el que tenen encara és una llar de foc de fa molts anys, doncs s'ha de fer la instal·lació interior amb radiadors d'aigua, no? I això pot comportar una mica més d'inversió. Però normalment la connexió d'usuaris és molt senzilla. Bé, un altre dubte, Jordi. Aquí, per exemple, veiem, que segur que a tots ens passa, els que tenim les calderes aquestes, diguem, municipals, que en èpoques que no hi ha tanta demanda, doncs a l'estiu, en períodes d'estiu, ens generen problemes, no? Jo crec que hauria de ser un moment, segurament, que les calderes, no sé si les que funcionen així a més gran escala passa igual o no, doncs al no haver-hi demanda és èpoques que donen més problemes. Entenc que amb les xarxes de calor cada llar també hauria de preveure potser per aquestes èpoques de menys demanda algun sistema complementari que poguéssim oferir aigua calenta en aquests moments, per exemple, que no requereix potser calderes de tanta temperatura. No sé si això ens ho explicaràs també per veure com no són dubtes que sorgeixen. Ara mateix. Les primeres calderes que es van instal·lar, els enginyers encara no teníem el coneixement i l'experiència. I es van dimensionar, i entenc que les de Montellà van ser de les primeres, no? Els de Montellà van ser de les primeres. Els enginyers, i ara diré una cosa molt lletja, però sempre el tema de calor amb hidrocarburs era burra grande, ande o no ande, no? O sigui, sobredimensionar. Les calderes de biomassa no es poden sobredimensionar i abans he fet una pinzellada d'introducció perquè han de funcionar amb un règim més o menys constant. Si estan engegant i parant, donen moltíssims problemes de manteniment, de cendra, d'embrutat i de sobretemperatura. I a més, la sobretemperatura també ve associada a que els sistemes o els dipòsits d'inèrcia d'aigua es dimensionaven també petits. No se sabia realment com funcionava. Llavors, en instal·lacions individuals és una mica més difícil de gestionar, això que estàs exposant, però una xarxa de calor normalment es dimensiona perquè pugui funcionar des del 30% fins al 100% de l'energia. Normalment hi ha una caldera que és regulable i, a més, els dipòsits són molt més grans. Llavors, en funció de si és estiu o hivern, a Esterri, per exemple, ho fem, engeguem més inèrcia o menys inèrcia. O sigui, ens dotem, al fer una instal·lació centralitzada, et dotes d'eines que et permeten regular millor això. I més d'una caldera, que també et permet... Et permet jugar, sí. Al final, dimensiones la sala de producció perquè no et passin aquestes coses. Llavors, també és molt important, i ara ho veureu amb els factors d'èxit,
Clar, quan anem a fer un petit poble de muntanya amb xarxa de calor, una de les coses que més condiciona o que més afecta el seu dimensionament és que, imagineu-vos que són 20 cases, no? I totes funcionen igual, s'engeguen a la mateixa hora, paren a la mateixa hora, i clar, s'ha de dimensionar el sistema perquè doni molta potència en hores molt concretes. Si anem a una població més gran i tenim consums diversificats, per exemple, un hospital, una escola, un hotel i 4 habitatges, amb molta menys potència fem que funcioni tot, perquè tot va funcionant a hores diferents, no? I això ajuda molt a que no passin aquestes coses i de que estigui ben dimensionat. Llavors, és un repte, Roser, però si es fa sabent el que es fa, a vegades invertint alguna pesseta més, però aconseguim que funcioni. Estalviem amb reparacions i estalviem en manteniment. També us diré que hi ha alguna xarxa que a l'estiu es pare. És una altra opció, i realment està passant. Es pare perquè el consum d'aigua calenta és molt, molt baix i tindre tota la xarxa funcionant no acaba de ser operatiu. També us diré que si pots intervenir, com estem fent ara amb algun projecte, en aquest cas amb Diputació de Barcelona, pots intervenir a dintre de les vivendes i pots adaptar el sistema energètic de dintre de la vivenda, no només amb un intercanviador, sinó amb una mica d'acumulació, encara et dona més agilitat per la gestió de la xarxa. Llavors, les eines i el coneixement hi és. Després la realitat és a veure on pots arribar. Nosaltres el viatge que vam fer, justament vam conèixer un exemple d'aquests, de que parava la xarxa a l'estiu i des de l'Ajuntament també és un altre sistema de funcionar econòmic, també a la zona que vam anar, vull dir que tenen més recursos. Però tenien una línia amb què els socis de la cooperativa, en aquest cas, d'aquesta xarxa, també els facilitaven una línia d'ajuts per col·locar-se unes plaques per funcionar a l'època estival quan tenien la xarxa de calor parada. I un acumulador elèctric, un termo. Sí. O sigui, les solucions hi són, estan inventades. Després resulta que no a dintre de totes les cases hi cap un termo, perquè ens entenguem, perquè al final acaba sent un termo. Però poder col·locar un termo dintre de cada casa és la bomba des del punt de vista enginyeril per poder dimensionar bé una xarxa de calor i que no tingui tots aquests inconvenients. Llavors, molt ràpid, que m'estic enrotllant massa, no ho sé. Una xarxa de calor, per mi, és una eina molt eficient d'ajuda als serveis contra incendis. És una eina de gestió forestal, permet valoritzar els treballs de neteja o de tria. Són les xarxes una eina econòmica, eviten la sortida de capital monetari per a l'adquisició de combustibles d'origen fòssil, que van no sabem on ni per què. Generen llocs de feina local o els estabilitzen. No sempre dona per generar llocs de feina, però sí per estabilitzar-ne algun d'existent. I són una possible eina, encara no, per un tema de potències, però jo crec que està a punt de canviar la normativa, per la participació en els mercats de CO2. Els mercats de CO2 és el que avui està fent que, per exemple, funcioni el tema del biogàs. O sigui, si no participessin dintre del mercat de venda de certificats de CO2, doncs això no tirarien. Podria ser que ens trobéssim que si funcionem com a comunitat, doncs per rang de potències o de xarxa de calor, perquè va per rang de potència, poguessis entrar a aquests mercats. Si vas de manera individual amb 20-25 quilowatts per casa, no entrarem a dintre dels mercats de CO2. Però pot ser una eina que encara ajudi més a valoritzar. I llavors aquí, després de dir tot això, entro una mica més amb la part que pot ser molt més o sumament avorrida, que és més tecnològica. Intentaré passar-la una mica de pressa i si creieu que ho hem de passar, doncs ho passem directament, perquè això és més per enginyers o pels arquitectes o aparelladors municipals que no pas pels responsables polítics. Però bueno, sapigueu que l'estat espanyol disposa d'una associació. El que passa és que aquí a Catalunya no en som massa socis, però... Són poquets. Som poquets. No, jo no, vaja, però
però, bueno, que és a Bebion, que han fet també a Biogàs, no sé què, fan una fira importantíssima a Valladolid de fa molts anys, i ho treballen força, amb xarxa, incideixen amb les normatives, etc. Bueno, una xarxa del calor, al final el que és una central de producció, amb una sitja, unes calderes, uns sistemes de control molt important, el tema de la telegestió, i via uns conductes d'aigua porten l'energia a les cases. Històricament, les xarxes, les primeres que es van fer fa molts anys, eren amb vapor, o sigui, molt alta temperatura. Això es va veure que portava molts problemes per pressions de construcció, de manteniment, i a més que tenien unes pèrdues de la punyeta i que no era massa viable. Llavors aquestes xarxes que anaven a 120 graus, aquí a prop, ara fa poc se'm va espatllar una d'aquestes primeres que no penso que era 120 graus, i es va passar a xarxes que estaven amb aigua sobre els 90 graus. Durant molts anys hem funcionat amb aquesta tipologia de xarxa. L'avantatge que té és que quan arribes a cada usuari ja tens 90 graus, ja no cal fer absolutament res més. I per connectar edificis vells que van amb radiadors vells que funcionen a molta temperatura, doncs és collonut. El problema és que continua tenint moltes pèrdues d'energia. Llavors va sortir la tercera generació, podem equivocar amb la dada, que llavors ja era de 90 cap a baix, entre 90 i 70 graus. O això era la quarta, perdó. I ara ja estem en el model de cinquena generació, que són xarxes que funcionen, a Alemanya les estan fent funcionar a uns 5 graus, aquestes xarxes. Aquí ara n'han dissenyat un parell i estan funcionant a 15 graus a l'estiu i a uns 20-25 graus a l'hivern. Però aquestes xarxes de molt baixa temperatura, que poden funcionar, ara ho explicaré una mica millor, poden funcionar amb biomassa, tot i que sembli que no, però es pot generar l'energia que necessitem amb biomassa, l'únic que després hem de tindre un dipòsit per regular les temperatures. Però podem treballar perfectament amb biomassa. Necessiten a dintre dels habitatges o del punt de consum de lo que tradicionalment hem dit una bomba de calor geotèrmica o hidro, etc. Per què? Perquè agafa aquesta energia que ve amb molt baixa entalpia i li puja la temperatura perquè la puguem fer servir a dintre de les cases. Però els grans avantatges que té tant a l'hora de produir com distribuir, aquest sí que pot ser una mica més inconvenient al particular, dintre de la casa, perquè són inversions relativament importants, entre 7 i 9.000 euros per una vivenda unifamiliar, per poder tindre un equip de bomba de calor, que al final és una bomba de calor, però que en lloc de fer soroll i agafar l'energia de l'aire en totes les variacions, treballa sobre una xarxa, que originalment és amb biomassa, però que és molt estable i fa que tinguem una eficiència boníssima. Llavors, a Alemanya, per exemple, des de fa 3 o 4 anys, ja gairebé totes les xarxes que està fent les està fent d'aquesta manera. Un altre gran avantatge que té aquest tipus de xarxa és que no només fem calor, sinó que també podem produir fred. I aquest crec que amb grans xarxes o amb grans ciutats serà el sistema de xarxa que s'implementarà perquè a Barcelona necessitem també fer fred, per exemple. Produir fred, no? I aquí cada vegada podem més. També sabem viure sense, però en segons quins espais pot ser necessari, no? Hospitals, escoles, creació als ajuntaments, creació per part dels ajuntaments de refugis energètics, no? Que això... Ho he dit bé? Sí. Per aquell que no té climatització a casa i està relativament delicat, doncs que pugui passar les hores del dia més dures en un espai municipal amb totes les condicions. Llavors, perquè veieu que la xarxa de calor, que sembla una cosa històrica o antiga, perquè es va crear al segle XIX, els romans crec que ja en tenien, però allò amb una mica de tecnologia van ser els danesos, si no recordo malament, i a finals dels anys 1800 i escaig, aprofitant ja energia que tenien. Doncs una cosa que sembla molt vella, doncs fàcilment i de manera molt eficient i aprofitant la biomassa, perquè es parla de bomba de calor, però amb biomassa fem la part de calor,
podem anar a lo que avui en dia ens requereix, entre cometes, la modernitat. No? Que nosaltres havíem vist, perdona Jordi, per potser anar més al gra, quan vam anar als Alps i les que hem anat veient també per Castella i demés, sempre treballen a alta temperatura, de manera que l'usuari únicament ha de tenir un intercanviador senzill i això li facilita molt les coses. Sí. A muntanya. Sí. El que estàs dient té sentit de cara a muntanya o té sentit a Balears, a la zona mediterrània? És a dir, nosaltres ara hem de pensar que igual ja no va a 90-92 graus, sinó que ha d'anar a 30 graus? No, tenim la possibilitat. No vull dir que ho haguem de plantejar i probablement en un poblet d'alta muntanya que és vivenda unifamiliar. El més interessant és temperatura. Sí, i si és una xarxa concentrada i petita. Jo el que avui sí que vull introduir, perquè és una cosa que se'n parla i l'hem de comentar, de fet nosaltres només n'hem dimensionat dues, i clar, la demanda energètica a l'estiu, clar, hi ha una setmana o 3 dies que ho necessitaria tothom, no? Però és un moment molt concentrat i és una inversió relativament important. El que també és cert, i vull introduir, és que una xarxa que avui tenim a 90 graus, en un futur proper, amb certes limitacions de potència, la podem convertir en una xarxa de molt baixa temperatura. Però quan dic limitació, vull dir perquè una xarxa de 90-70 té un delta T, un diferencial de temperatura entre impulsió i retorn i, per tant, la capacitat d'entregar energia per unitat de massa que transportem, molt més alta que una tecnologia de 5ª generació que té un diferencial de temperatura de 5-7 graus. Si l'apurem molt, podem arribar a 10. Però vol dir que tenim la mateixa massa, però amb menys diferencial de temperatura, per tant, entreguem alguna menys d'energia. D'acord? Però és adaptable. Però, bueno, vull que ho conegueu perquè no em situo exactament on esteu ubicats. Bueno, la Roser sí, la resta em sap greu. Pobles de muntanya freds. Freds, bé. I petits. I petits. Doncs això que he dit no us caldrà, però heu de saber que existeix, us en parlaran i està bé que conegueu una mica els avantatges i inconvenients doncs perquè tingueu criteri per poder decidir, no? Perdoneu-me que afegís que petits i dispersos, amb nuclis dispersos, que això també mos passa. Sí, això no va a favor del tema de l'eficiència energètica. No, però tu, Sònia, vols dir petits nuclis? Vull dir que Vall de Boí, per exemple, sou diferents pobles. Però els pobles en si, el Jordi parlava és de la configuració, que com més compacte sigui, per una xarxa millor. Si són xarxes molt disperses, sí, em prefereixo, però si tu has de fer xarxa de calor, has de plantejar xarxa de calor amb un nucli. En tot cas, després, clar, has de fer una xarxa de calor a cada un dels nuclis. Correcte. I això vol dir una instal·lació municipal, unes connexions, el que parlava l'alcalde que ha comentat antes, no? De Planoles, has dit, em sembla? Que, doncs això, aixecar carrers, connexions a tot, vull dir que clar, no és connectar, bueno, pots començar per un, evidentment, es comença per alguna cosa, però... Quan els nuclis són propers, també hem vist exemples que tenen un centre de calor al mig i distribueixen els dos poblets. Això hem vist exemples. Bueno, en el nostre cas, el Pirineu, jo crec que això és complicat perquè no els tenim gaire a prop. No conec tots els casos, però més o menys el que conec sí que... Vull dir que està bé, però clar, que has de començar per un nucli, potser el nucli principal on tens més vivendes o no ho sé. Sí, però, perdona, també us diré en aquesta línia que ja des de fa uns anys, per nuclis petits, estem treballant amb prefabricats, amb contenidors. O sigui, encara us ho simplifica més, perquè ja ve tot prefabricat, només és muntar-ho i connectar-ho. O sigui, ja hem anat trobant solucions que també són econòmiques, de viabilitat econòmica, per petits nuclis. I hem fet alguna petita xarxa des de 90 quilowatts fins a 200 quilowatts, tot containeritzat, prefabricat. I això urbanisme no t'hi posa cap problema per instal·lar-ho? En zona rústica, que és el que principalment tenim? És que això no és una edificació, és un servei. Llavors, clar, depèn de que tingueu el pla general.
Però també us diré que compto que en municipis o nuclis petits no compto massa que l'alcalde hagi demanat res a urbanisme. Ho dic, no ho conec, però... Això és el millor. Si no demanes permís, no te'l poden denegar. No, i a més el ser prefabricats i de més és un tema temporal, però no dic com... No ho sé com ho han fet, però ara que ho menciones no... Anem per Sant Jordi, que ja han ocupat més de l'hora. Bé, bueno, doncs anem ràpid a les limitacions d'ús d'una xarxa i els condicionants de viabilitat, que és una mica el que parlàvem. I a partir d'aquí vindria tot el rotllo tecnològic i, si us sembla, més aviat feu preguntes abans d'arribar-hi. Però les limitacions d'ús d'una xarxa és una mica el que hem anat dient, no? Però, sobretot, i jo entenc que també la viabilitat econòmica per una administració és fonamental, com a mínim ha d'aconseguir l'empat, que pot ser deguda, si no hi ha viabilitat econòmica, pot ser deguda a una baixa densitat energètica, vol dir que ho tenim molt dispers, fem molta xarxa per edificis molt petits, molt dispersos, i la inversió és molt alta, i les pèrdues energètiques, una baixa heterogeneïtat, que això és amb el que ens trobarem als municipis i amb els nuclis als pobles del Pirineu, que és tot el mateix. O sigui, no trobarem que hi hagi hospitals, hotels i piscines climatitzades, no? Això ajuda molt a que sigui molt viable. Actualment, com us he introduït abans, el paràmetre que estem emprant per fer aquesta valoració, la valoració econòmica, és l'LCOE. Aquesta E final, jo poso sempre la E perquè és d'energia, però n'hi ha que posen FV si és de fotovoltaica, la B si és de biomassa, etc. Però al final el que vol dir és el cost real de cada quilowatt-hora subministrat a l'usuari final. I això és el que hem de comparar amb el que tenim ara. Si ens estalviem un cèntim, per gran que sigui la inversió, el projecte és rendible. Vist d'una altra manera, els projectes que són fantàstics són els que tenen molta densitat tèrmica, o sigui, gratacels, això seria l'ideal, no és el nostre cas. La logística, el bosc i el tractament ha d'estar relativament a prop, això sí que és el cas, i la diversitat, la heterogeneïtat, la diversitat de consum, no? El fet de que puguem dimensionar les instal·lacions perquè funcionin durant el màxim d'hores al llarg del dia i no que hagin de funcionar de 7 a 8 i mitja del matí i de 5 a 7 de la tarda amb tota la potència i demanda d'energia concentrada. Indicar que les xarxes es poden hibridar, podem posar tant des d'energia solar, el que passa és que ha de ser energia solar amb capacitat de donar prou temperatura. Això, en alguns casos, s'està utilitzant principalment per fer el servei d'aigua calenta sanitària als estius i apagar les calderes queden com a backup. Es pot hibridar amb bomba de calor, es pot hibridar amb tot allò que considerem. El que més ens interessa, però, com vinc dient, és utilitzar un recurs que sigui local, propi i proper. I el que és cert que ara està funcionant, o poden funcionar molt bé, amb la instal·lació de la fotovoltaica, però a casa de cadascú, sobretot amb el tema aquest de la bomba de calor, a la casa, la 5ª generació. O sigui, tenen molt recorregut. Però en plaques fotovoltaiques, no termosolars. No termosolars. Tot i que si fem un camp amb termosolar, per dir alguna cosa, podem injectar directament a la xarxa aquesta calor. El que passa és que avui la tecnologia de la bomba de calor i de la solar fotovoltaica té un rendiment tan espectacular que la termosolar està quedant una mica apartada perquè dona problemes. I més problemes a l'hivern, a Pirineu, segur. Sí, no, a tot arreu. Al principi se'n instal·laven bastantes. Sí, però és una instal·lació molt cara i té certs problemes. Llavors, el que us deia, fins ara anàvem amb xarxes de 90-70, que és el que hauríem de mantenir aquí al Pirineu, però la 5ª generació aquestes estan treballant, aquí us dic, entre 10 i 25 graus. Això permet que no es perdi tanta energia amb el transport i un tema important, en el moment que ens trobem amb una instal·lació, això passa a l'estiu, l'hivern no tant, perquè una instal·lació que a l'estiu tothom està requerint fer fred, no?
però tens un hotel o una piscina climatitzada que requereix calor, aquí augmenta molt l'eficiència o a l'hora que es produeix aigua calenta sanitària, perquè quan un està fent fred, està traient la calor que té d'excedent a casa seva cap a la xarxa i algú altre l'està aprofitant per fer l'aigua calenta o per escalfar la piscina climatitzada o per preescalfar la piscina que té al Pirineu. A Bellvei la vam preescalfar, que les tenim una mica escalfadetes perquè la gent es pugui banyar més o menys a gust. I aquest és l'esquema... Gel i jo estem pensant a Balears, que també hem de treballar aquest tema amb Balears. Perfecte. I, perdoneu, i això és un esquema de lo que és una cinquena generació. Veieu tot al voltant, són els tubs, és un anell que va unint tota mena d'energies que puguem anar entrant i traient. Pot ser entrar biomassa, pot ser treure bomba de calor en fred, pot ser entrar-hi electricitat per la bomba de calor, pot ser fins i tot, hi ha punts, a Xile m'he trobat en una ciutat en què hi havia una fàbrica que estava traient molta aigua calenta a uns 40 graus. Clar, 40 graus per una xarxa de calor tradicional no serveix. En canvi, per muntar una amb bomba de calor ha funcionat molt bé. I allà els hi passa el mateix que us deia aquí com a exemple de l'avió. És per què allà dius energia residual? Perquè allà no tenen bosc. El que tenen és una fàbrica que està llançant aigua calenta. Per tant, el que tenen a prop, el que és sostenible, el que us he dit de mirar l'entorn, el que allà els hi funciona és aprofitar la gran quantitat d'aigua calenta de baix nivell energètic, de baixa temperatura, de baixa qualitat, però que es pot aprofitar i en aquest cas s'aprofitava, vam fer només l'abans projecte, però donava servei com a uns 12.000 a unes 12.000 persones. O sigui, una gran xarxa. I una mica, si no voleu entrar... Aquí es veu una mica l'esquema de com funciona dintre la casa i és una mica més en funció de si fa fred o calor. És la bomba de calor. És una mica més rotllo, si voleu no entrem aquí. I a partir d'aquí, no sé, si voleu, parlem tecnològicament o no. Millor feu preguntes. No, jo crec que fins aquí ha estat molt bé la informació i té més sentit això. Vull dir que sobretot no es quedin dubtes ni cap cosa. O sigui, per exemple, l'alcalde de Planoles que parlava que encara no visualitzava el que era una xarxa de calor. Jo crec que és important això, que tothom sàpiga el que és una xarxa de calor, que és una possibilitat, que és una viabilitat. I jo el que volia entrar també és o sigui, que vam anar a Valladolid, vam contactar amb empreses, i vam anar amb el Martí també, amb el president del FOCAT. Hi ha empreses que estan disposades, sí, els números que diu el Jordi, l'LCOE, o sigui, surt a la instal·lació, no tenen cap recança a posar els calés per fer la instal·lació a canvi d'una concessió per 10-15 anys, depèn el que surtin els números. Ho dic perquè, a part de la inversió, jo, una mica per l'experiència també que tinc d'Ajuntament, o sigui, posar-te també en el món d'haver de girar rebuts, de reparacions, de tot plegat, pel tamany d'ajuntaments que tenim al Pirineu, crec que és posar-te en problemes. I, per tant, jo aquesta via de que si realment hi hagi una empresa privada amb coneixement, que a més et fa tot el servei tècnic, l'assistència, i que també et tramita, perfecte. I al cap d'X anys, aquesta instal·lació torna a mans de l'Ajuntament i la pot tornar a treure a concessió, pot fer un altre sistema, o el que sigui. Com a exemple, nosaltres particularment, jo vaig fer a Vilaller fa uns anys, ho vam fer d'aquesta manera. Encara ara ens queden 2 o 3 anys d'explotació, però es va fer d'aquesta manera. És que, si em permeteu, i com a representant de municipis, no hi ha altra manera de fer-ho. És a dir, afrontar una inversió d'aquesta categoria, per petit que sigui el nostre poble, escapa de qualsevol pressupost segur. L'ajuda en aquest sentit és tan important com tot el que hem parlat fins ara. És a dir, fer-ho realitat ara mateix és molt difícil per qualsevol municipi si no troba això, el mitjà que sigui una
o a través de l'empresa o a través de l'administració que t'acabi ajudant a pagar el tema de l'instal·lació. El de l'administració ens fa por. Ens fa por perquè hem passat per Forest for Local, hem passat per diverses experiències que bueno, et fan ser... t'espanten, vamos, parlant clar. Per això penso que quan es transmet és molt important també no transmetre solucions, però sí possibilitats, com són aquestes a través d'una empresa, perquè si no, l'alcalde veu això i diu, hòstia, quan? He d'aixecar, i segons a on? Pirineu, molta pedra sota, l'obra val 3 vegades més que en qualsevol altre cantó. Són coses que espanten molt. I com deia el Xesco, després hi ha la gestió, apaga i vámonos. Si hem de girar rebuig. Jo us vull posar com a exemple, en aquest cas, al revés, Bellver. Bellver ho ha plantejat d'una manera una mica més, no sé si més a l'engròs o no, però sí que ha estat molt pragmàtica o pràctica. Aquest que veieu aquí sota a l'esquerra van muntar un petit centre de recepció de la biomassa. La major part d'aquesta biomassa, bueno, és que tenen unes 50 hectàrees, no? Pròpies. Pròpies? No? 4.000. Ah, 4.000, perdó. Sé que fan amb les brigades, fan alguna de neteja, fan alguna cosa. Agafen subvencions, però també tenen empreses que hi treballen, tant d'aprofitament com de millores, i ho porten al centre. Aquest és l'antic. Ah, l'antic, sí, fa un any han fet un de nou, però bueno... El mateix que Martinet ha fet, sí. Martinet també... Martinet i Bellver van a la part en quant als sistemes de biomassa que han anat fent, sí. Bé, però ell, en aquest cas, perdona, el de Martinet no ho conec, però ho va convertir en una manera global, va fer tot el cicle, tenia les seves hectàrees, a més sé que li porten els d'Endesa o no sé què, fan neteja, quan no sé què, els hi porten, ho trituren i al final el que us volia ensenyar va fer la inversió amb el màxim de diners de subvenció, en va tindre moltes, Però, clar, sortia i ho deia al diari, no estic intentant arribar-hi, L'estalvi que tenia. L'estalvi que tenia anualment i algun any el va quantificar amb uns 150.000 euros. 150.000 en un any. No, però el percentatge era quasi bé el 50% del que tenia abans. Tenia molt consum de gasoil, sobretot en el poliesportiu, i això els ha ajudat molt. Sí, vull dir que és això que dieu, però que es pot trobar el model i es pot trobar segur que ajudi a dinamitzar una mica també l'economia. Sí, entraríem a que cada ajuntament és un món i s'ha d'estudiar cas per cas. Mireu, perdoneu, he deixat aquesta perquè això és el que s'instal·la a dintre de cada habitatge. Això més o menys fa 60 per 60. No arriba, 60 per 60 és més petit que una caldera. Aquí porta el comptador, porta els intercanviadors, tota la valvuleria, tot això està connectat via internet, etc. El comptador per després cobrar la concessionària. Sí, exacte. Bueno, que és una cosa relativament, abans ho demanava, no sé qui era, la Roser Poder, però dintre dels habitatges, doncs normalment el que s'instal·la és això. Nosaltres el que considerem és que el sistema de xarxa de calor, plantejat d'aquesta manera, té molta viabilitat, primer perquè el consumidor d'energia, l'habitant, li representa simplement col·locar l'intercanviador, a menys que no tingui radiadors. Si té radiadors, si no té radiadors té més inconvenients. I sí que és cert que aixecar els carrers i fer tota la xarxa és una inversió també important, però el que comentàvem, i és de les coses que estem ja oferint a molts ajuntaments, de fer uns avantprojectes per veure com surten els números, i respecte al que deia el Martí, sí que és cert que en alguns casos cal suport públic, sobretot això ho estem demanant al començament, però el que també és cert és que les empreses concessionàries ja acostumades a treballar amb el sector públic, amb ajuntaments especialment,
però també amb altres administracions, el tema aquest els agrada. Els agrada perquè veuen que són inversions de futur, segures, i que, a més, doncs, que compten. Aquí el que sí que necessiten d'alguna manera és la seguretat amb el tema de la biomassa. I aquí sí que els ajuntaments han de jugar fort, ja ho estan fent alguns de Pirineu, de poder subministrar el seu propi recurs energètic, és a dir, que la part logística, la part del que és el centre d'acumulació de la biomassa, que estigui controlat, per dir-ho d'alguna manera, pels propis ajuntaments, que no quedi en mans de tercers, encara que hi treballin empreses per portar la biomassa, per estellar, per tot això és important la participació d'empreses, però que després aquest centre logístic, d'alguna manera, el controli administració local o supralocal. Això és molt important i és el que necessiten aquestes empreses, la seguretat, perquè després no passi, com està passant en alguna població de Girona, que la Diputació de Girona té veritables problemes, perquè les subministradores de biomassa, que són les que tallen el bacallà, doncs ara exigeixen uns preus elevadíssims. Perquè no passi això, en aquest cas que es dona la circumstància de que els ajuntaments són els que donen els serveis públics, en aquest cas que podrien donar la calor, però a la vegada són els propietaris del bosc, això és una circumstància que només es dona al Pirineu, aquí a Catalunya. Per tant, és un tema molt interessant a aprofitar. I nosaltres veiem molt viable això i la línia de concessió, de que es pogués, després d'un avantprojecte, quan un ajuntament ja ho vegi clar, doncs poder licitar, informar-se i de més, poder licitar, ja veuríem si el projecte ho fa alguna diputació, l'ajuda a la diputació, o la pròpia empresa concessionària, de fer el projecte i de tirar endavant amb una concessió per X anys, sabent que la diferència de preu que comentava el Jordi dona per la concessionària recuperar la inversió, per fer negoci el temps que estan allà, i al consumidor perquè li surt una mica més a compte que no el combustible fòssil. En tot cas, el que comentaves tu, Paco, no? Vull dir, el primer que has de tindre és un avantprojecte o un projecte per poder presentar a empreses o ajuts o a el que sigui, no? Clar, que sàpigues el mal que has de morir, que sàpigues si és viable pels teus pobles, en quin dels pobles seria més viable, i després per poder-lo presentar a una empresa i dir-li, ostres, el projecte m'interessa o aquí o aportes un 20 o un 30% de subvenció, si no jo no m'hi puc ficar. Això de fet en els projectes... Per això dic que potser el primer pas, per això dic que potser el primer pas que hem de tenir és empreses o consultories o com es digui, que t'hi feien aquest avantprojecte perquè sàpigues de quin mal has de morir, quin cost tindrà, si és realment eficient o no, si et compensa... Sònia, l'avantprojecte, gràcies al recolzament de la Direcció General de Polítiques de Muntanya, el podem fer nosaltres, el podem treballar nosaltres, dirigir nosaltres. Des del centre tecnològic? Sí. Com ja hem fet amb 17... Clar, i que aquest... 17 ajuntaments, 17 pobles. Però, vull dir, la previsió és que podem continuar igualment, però hem d'acabar de tancar amb la Direcció General que no està tancat per l'any que ve. És que no ens comprometem tampoc ara. Sí, si no ens falla el que tenim. Que clar, aquests avantprojectes també han de tindre en compte la possibilitat d'extreure aquesta fusta, saps? No? Vull dir, no només l'instal·lar la caldera aquesta i les connexions i el cost que té i tot, sinó que, clar, la possibilitat de l'extreure aquesta fusta, perquè si no l'alimentes no farem res. El que passa, Sònia, que a les localitats on hem fet aquests avantprojectes, d'acord? No és que els haguem triat a la babalà, sinó que justament ho hem fet amb criteris tècnics de que ja tinguin aquesta possibilitat i aquesta disponibilitat de biomassa al seu entorn, entre altres factors. Vull dir, també que fossin propietaris forestals o que el seu consum energètic pogués suposar una dinamització forestal a tota la comarca, que nosaltres com a centre tecnològic forestal veiem que per la gestió forestal, justament l'utilització de la biomassa d'aquest producte fuster de menys qualitat, si l'aconseguim consumir en proximitat, doncs és el que ens dinamitza que ens pot dinamitzar la gestió forestal. En qualsevol cas, Sònia, els projectes aquests són d'enginyeria industrial, no entren en la part. La part forestal, s'ha de treballar paral·lelament. Cap
ajuntament de Pirineu ha de tenir problemes. Amb això hi ha diferents fórmules també. Igual que el Jordi plantejava diferents fórmules a la part energètica, també hi ha diferents fórmules a la part forestal. Hi ha comarques que ja es recolzen en la seva pròpia producció i els seus centres logístics. Hi ha comarques que estan plantejant el recolzament del Consell Comarcal. Hi ha comarques que el recolzament ve de l'empresa pública forestal catalana. Bueno, hi ha comarques que es recolzen en la iniciativa privada. Hi ha comarques com el Pallars Sobirà, que hi ha 2 productors de biomassa, i ja tens una alternativa. Hi ha comarques com el Pallars Jussà, que Forestal Catalana ja pot també col·laborar. Hi ha altres que comencen de zero, com és la Vall d'Aran, i aquí a nivell supralocal ja han plantejat un centre logístic. I una altra manera és amb una mancomunitat, per exemple, que també existeix. Vull dir, pot ser diverses maneres. Però això va lligat a una gestió forestal que has de fer paral·lelament. Correcte, clar, és això, que jo veig aquests 2 aspectes. Crear aquesta xarxa de calor per un costat, que l'has de dimensionar i has de començar per algun lloc, jo penso en el meu municipi, i després això, paral·lelament, el tema de la gestió forestal, que com bé sabeu, sempre és un tema que me preocupa i ens preocupa en general a tot el Pirineu, vull dir que no se n'està fent i la capacitat dels ajuntaments, ja ho hem parlat més d'una vegada, és la que és. No tenim tècnics, no tenim recursos, una mica ens passa això, no? I llavors, clar, si no has treballat paral·lelament, aquesta xarxa de calor no la pots desenvolupar, perquè el primer que has de fer és gestionar el bosc per crear aquesta... Pots trobar la situació dels veïns de l'alcalde de Planoles, que és Ribes de Freser, que la biomassa no la genera en el seu propi municipi ni a la seva pròpia comarca. Això, clar, evidentment, això és el primer que has de corregir. Això és una cosa que això ja s'ha parlat alguna vegada amb aquests ajuntaments. Evidentment, la gestió forestal ha de ser paral·lela a la gestió d'una xarxa de calor, perquè sigui equilibrat. Sí, parlant de Ribes de Freser, efectivament, ells van muntar, imagino que ho coneixeu, una xarxa de calor, com digueu, o una caldera biomassa que connecten els hotels, però clar, van invertir, i estic parlant de fa 5 o 6 anys, 1 milió d'euros. I aquí l'única connexió que hi ha és edificis municipals i els hotels. Per tant, la veritat, tot això que està molt bé, a mi se'm fa, però molt llunyà, per tota la inversió brutal que s'haurà de fer en els ajuntaments, tenint en compte de les altres inversions que tenim abans que aquestes xarxes de calor. I perdoneu que ho sigui així sincer, però clar, vull dir que tenint en compte que la primera inversió que necessitem és en habitatge, aquest projecte a mi se'm fa molt llunyà, de veritat. És normal. De tota manera, hi ha un avantatge, i és que ja partim de molta experiència. La de Ribes és una experiència, com la de Bellver, com la de Martinet, que escalfava simplement les seves instal·lacions. Aquí, que ens recolzàvem en subvencions públiques, Ribes va tenir una important subvenció per part de la Generalitat i de la Diputació de Girona, igual que l'ha tingut Bellver, igual que l'ha tingut Martinet. Quan ja passem a un altre nivell, quan ja passem d'aquesta inversió que dius tu, del cas de Bellver van ser 600-700.000 euros, en el cas que tu comentes d'1 milió d'euros, aquí ja passem a 4, 5, 6 milions d'euros. Aquí ja no te pots recolzar únicament en una subvenció. I és per això que estem parlant aquí de concessions. I a més, que d'una xarxa ja molt més extensa, per tant, que hi ha més consum. En el moment que tens més consum, és més fàcil de tenir retorns. I és aquí on li interessa a l'empresa privada el poder-se ficar. Xarxes de calor com la que es va fer a Ribes o com la que tenen ara els pobles de Pirineu no és interessant per a una concessionària, són massa petites. Les que s'han fet al Berguedà, per exemple, que s'han fet i són diversos pobles, però petites calderes a cada poble, no li surten els números. A una empresa li surten els números quan són molts consumidors concentrats. I aquí sí que és on hi ha l'interès. I aquí, per sort, ja tenim l'experiència prèvia de lo que s'ha fet aquí a Pirineu i sobretot el que ja s'està fent a Alps i a Castella, on sí que ja són xarxes importants i a les empreses grans no els tremola les cames per venir i fer-te una inversió
d'uns quants milions d'euros si tu li assegures un consum durant 10, 12, 15 anys. Però un consum de quanta gent? Això és el que en l'avantprojecte ha de sortir. Això, així a priori, és impossible saber-ho. Però tenim ja exemples d'alguns pobles on les empreses que estem dient s'han interessat ja per aquests projectes i ja volen parlar amb l'Ajuntament perquè no necessiten subvenció pública per tirar-ho endavant el projecte. El pitjor escenari és que fas una xarxa de calor, que el preu del quilowatt-hora et surti per sobre del gas o d'això, perquè llavors, o sigui, la gent es connecta si li surt més barat. Si no li surt més barat, no es connecta. I per més consciència ambiental i d'economia circular que puguis posar. O sigui, però si hi ha un avantprojecte ben fet al darrere i un projecte que posa els números sobre la taula, o sigui, una xarxa de calor s'ha de fer on és viable. Si no és viable, doncs no. Perdoneu, o aplicar com han fet a Copenhague i aquí a Barcelona en un sector que no et deixen, fas un edifici nou i l'únic sistema que pots tindre és aquest. Però, clar, normalment a un preu superior a lo que et costaria amb electricitat o amb gas, no? O sigui, se n'ha fet de tots colors per arreglar. No recordo malament la directiva de l'any 23 europea, del Parlament Europeu, edificis nous públics a partir del 2030, de l'any 30, ja han de ser amb energies renovables. I del 40, a partir de l'any 2040, totes les calderes d'origen fòssil s'han d'aturar. I clar, això te dona un marge de 15 anys, que tampoc tens, i de renovables a Pirineu, tampoc tenim molt per triar. De fet, la directiva és més dura. Diu que els edificis fins ara havien de ser NZEB, Near Zero Energy Building, edificis de consum gairebé nul, net, i ara ja diu que directament han de ser zero, entre la N de quasi, o la Q nostra, ja l'han tret. Llavors vol dir que el propi edifici ha de poder produir part de l'energia que està consumint amb energies netes, sense emissions. I les xarxes de calor estan reconegudes com a sistema de producció d'energia neta del propi edifici, amb uns paràmetres d'eficiència, no és com la fotovoltaica, que és al 100%, la xarxa de calor, no sé si està al 80 o el 84% de lo que fa, es reconeix com a energia neta del propi edifici. Llavors, anem cap a un món exigent en aquest aspecte. El tema energètic canvia radicalment. De quan van plantejar la primera xarxa de calor, jo me'n recordo el 2006 a Pirineu, que va sortir fallida, han canviat totalment el context. Està clar que, com deia l'alcalde, és una inversió que fa por. Que fa por segur, però en ordre d'importància, com deia, l'habitatge no sé què, però tenint les eines d'inversió directa d'una empresa que faci gestió i tal, bueno, és una mica... Perdoneu, jo vull introduir que no només empreses grans com Espanya Revi o pugui assegurar d'aquestes potents, les comunitats energètiques s'han mencionat abans, o sigui, els propis veïns es poden empoderar per tirar això endavant, aportant capital, evidentment, i aportant gestió, però és imprescindible que l'Ajuntament acompanyi i faciliti totes aquestes gestions i demés. Vol dir que la concessió pot ser també als propis veïns, sempre i quan es posin d'acord. Estem parlant de molt múscul, eh? Sí, però ja n'hi ha alguna que s'està impulsant des dels propis veïns. Una altra cosa és que després vegi que la realitat és factible o no és factible. Però bueno, jo el que vull dir amb això és que no és descartable. No vull dir que s'hagi de fer. Municipalment el tema del coneixement és importantíssim. Al fi i al cap també, abans deies el tema social, el tema... Hi ha d'haver una mínima sensibilitat. És a dir, tu has de saber com d'important ho consideres i amb les ganes de buscar-hi solució o dir, escolta, ja hi arribarem i si em cau del cel la solució, doncs benvinguda sigui. Per això jo animo els alcaldes que ells o els seus tècnics
coneguin una mica a fons el que serà inevitable, com esteu dient, no? I així es crea aquesta sensibilitat, perquè tots hem viscut casos d'alcaldes o tècnics molt posats al tema i altres molt insensibles. Llavors, aquest cèntim que deia el Jordi de diferència que ho fa viable o no, pots dir, hòstia, doncs anem-hi perquè amb un cèntim ho podem fer viable. I un altre pot dir, hòstia, per un cèntim no ens emmerdem, Hem de jugar amb el cèntim, hem de jugar amb la directiva que ens obliga a fer canvis en 15 anys, hem de jugar amb l'espasa de Damocles que tenim al Pirineu, dels boscos com els tenim. Vull dir, són moltes coses que conflueixen en el mateix, que és una solució que dona sortida a tots aquests problemes. Parlaves de comunitats energètiques... Podeu deixar de compartir la pantalla, per això? Que se l'esteu compartint? Roser, per exemple, té una comunitat energètica. L'avantprojecte que hem fet a Montellà ja contempla la possibilitat també de connexió. El que passa és que és un element més a tenir en compte, però que és un tema de governança. És un tema de governança per dir, què és el que fa cadascú i, sobretot, en el cas d'una xarxa municipal i amb el bosc municipal, quin paper juga la comunitat energètica. No sé, Roser, si vols afegir. Sí. No, jo aquí és on veig aquesta dificultat, perquè tampoc els veïns dels pobles van tots al mateix ritme, no? Aquí, per exemple, qui està liderant més la comunitat energètica, sobretot, és gent que ha vingut de nou al poble, altra gent sembla que els hi està costant una mica més d'entrar-hi. És difícil. També a mi el que em fa una mica de por, evidentment, la inversió és molt gran, comparteixo el 300% el que han dit alcaldes i alcaldesses que m'han precedit, és, en el seu moment, molts d'aquests pobles ja havien fet les nostres, les xarxes de canalització d'aigua, es havia fet als veïns del poble, es havia intentat gestionar, hi havia com tot unes juntes, i va arribar un moment que tot això es va traspassar, perquè no hi havia aquesta capacitat de modernitzar i invertir, que és molt... O sigui, és com trobar aquest equilibri, de dir, no sé si serem prou capaços a nivell d'empoderar-nos, perquè tot això estigui molt controlat localment i no caiem en l'error que en molts moments s'ha caigut amb recursos del Pirineu, que ens els explotin des de fora i qui se'n benefici siguin empreses des de fora. És una mica buscar aquest equilibri entre el que seria aquesta governança, que siguem capaços de fer la inversió, però que a la vegada, si no podem nosaltres, que hi pugui jugar alguna empresa de serveis energètics, però sense que se'ns escapi. I tot això, amb els recursos que tenim tècnics, aquests ajuntaments petits, et fa una mica de dir, ai, si faig un pas en fals, ai, si faig un pas en fals. És una mica aquesta por que al final... no sé, saps? Encara que ho puguis tenir molt clar, de dir, per exemple, mira, doncs l'ADF, ja buscarem ajudes aquí, funcionem amb l'ADF, ja ens comprometem, diferents ajuntaments, anem donant anem donant subvencions, feina, com podem, anem tenint biomassa, l'anem acumulant, fem venir 2 dies una empresa que tritura i ja la tenim preparada, Aquesta part potser és la més fàcil. La següent, la de la gestió i la d'estructurar-ho tot i, sobretot, que no se'ns en vagi, que sigui una cosa molt local, és la que jo veig, tots els beneficis ambientals i a nivell de prevenció d'incendis i amb l'experiència que tinc dels últims 20 anys, doncs hem transformat o hem actuat molt a la muntanya d'aquí del municipi i amb aquesta mirada enfocada cap a biomassa i de rebot tot el que comporta, però, sabeu, és aquesta part de com estructurar tot això amb els recursos que tenim com a municipis petits és la que fa una mica més de por. La que et fa... tens una mica d'inseguretat, Tens la idea, però penses, ostres, hem de ser capaços de fer-ho molt bé. Però imagina't, Roser, que tu que estàs un pas per davant, perquè a tu ja no et fa por la gestió forestal, que li feia por a la Sònia, perquè ja la tens molt per la mà, perquè ja tens un centre logístic, tens un ADF, tens possibilitat d'agrupar-te amb 2 o 3 municipis més per aprofitar al màxim les sinergies. Vull dir, tu això ja ho tens resolt. Tu el que et preocupa segurament és el que has de resoldre segurament amb un bon plec de condicions a l'hora de fer la licitació, amb un bon seguiment i amb el subministrament d'aquesta matèria primera. Jo crec que ho teniu molt bé
si es fa bé el que és la licitació, de cara que entri algú amb diners, amb recursos, i per l'altra banda controles el producte que genera l'energia, jo crec que ho teniu força bé. Crec que no ens sorprèn que hi hagi altres ajuntaments que els preocupi més perquè la part de gestió no la tenen tan endreçada com la teniu vosaltres. Però també, per altra part, saps? Veig la comunitat energètica, no? Pues que ara han tingut un s'implementa, que ara s'han de fer, faran ells ja unes inversions, ja s'han constituït com a cooperativa, van avançant, però veig tanta immaduresa a nivell municipal, a nivell de comunitat energètica, per agafar, saps? I muntar tot això, saps? De dir, ostres, hem de, no? Anar, per això, no? Anar-nos trobant, anar-ne parlant, anar veient i bueno, estem aquí, enfocats, però el Zoom encara no. O sigui, estem mirant cap aquí, però el Zoom no el tenim encara, no el tenim prou enfocat. Jo estic una mica d'acord. Jo us tindré que deixar, val? Sí. Ja és hora de tancar la reunió. Gràcies. Ja ens podreu enviar aquesta presentació, no? Sí. Hem registrat això i us enviarem a passat festes a tota la xerrada d'avui. Doncs vinga, gràcies i bon any a tothom. Molt bé. Gràcies. Igualment, gràcies. Adéu. Comentava Sònia. Ai, espera, que ara no sé. No, que dic que estic una mica d'acord amb el que comenta la Roser, no? Però en el nostre cas també hem creat una comunitat energètica. Bueno, no és comunitat energètica, que és consum compartit, i ha costat molt, saps? Vull dir, i evidentment t'ho ha de fer una empresa externa que t'ha de gestionar, que el repartiment, que t'hi dona els plecs, que t'hi dona no sé què, no? Afortunadament és algú d'aquí de proximitat i que coneix la zona, però si no t'acompanya algú amb aquesta xarxa de calor, difícilment ho pots tirar endavant, perquè és que ja no són recursos i la inversió que comentava l'alcalde, sinó gestionar tot això amb el personal que som, amb els que som, a l'Ajuntament, els tècnics que te venen 1 o 2 dies, secretari que te ve no sé què si el temps, aquestes coses, no? Jo realment vaig un pas on altres anem un pas enrere, vull dir, respecte a la Roser per això, perquè jo em preocupa més ara mateix és la gestió forestal, perquè no la tenim, és que no n'avancem. I mira que són 3 municipis que ens podríem posar d'acord, però t'asseguro que és complicadíssim fer alguna cosa a nivell comarcal. És complicadíssim, i són 3. Vull dir que això és la part que jo de tot això em fa més por. I crec totalment amb la xarxa de calor i penso que beneficiosa, però sí que posar-la en marxa és el que fa, no em por, fa vèrtic una mica, no? Ostres, com ho faig? Com ho avanço? Quin és el següent pas? Si no t'acompanya algú, ho veig com... M'hi costa molt de visualitzar-ho, no? Sònia, tret de lo que és la posada en funcionament del bosc, que aquí nosaltres no ens hi podem ficar, no és competència nostra, però tot el que és l'acompanyament per tirar endavant una xarxa, amb això sí que podeu comptar amb el nostre centre i, evidentment, amb la Direcció General de Polítiques de Muntanya, que ja està bellugant també a veure d'on poden venir finançaments per recolzar-vos. I jo també hi confio molt en l'interès del capital d'empreses. Hi confio molt, perquè no volen recolzar-se únicament en les inversions de sempre. I aquestes inversions són inversions netes, són inversions de capital natural. I això està interessant molt ara si surten els números, lògicament. Aleshores sí que aquí tens una ajuda de dir, ostres, jo no m'he d'ocupar de tot això. El que sí que t'has d'ocupar, com deia al començament, és sobretot d'establir molt bé les regles de joc, perquè tu no perdis el control de la teva xarxa de calor. Això és l'important. Bueno, per part meu, amb jo podeu comptar, per fer un avantprojecte, un estudi de dir quin Ja content, Sònia. No, vull dir que dels nuclis, quin és el més interessant, on hi ha més població, quin és el que té la fusta més a prop, vull dir, saps? Josep Lluís, vosaltres amb la xarxa, la xarxa que esteu fent, com ho teniu? Perquè, clar, aquí estem potser una mica més enllà, o vosaltres com ho teniu plantejat? No, nosaltres tenim els 4 projectes executius pels 4 pobles i ara el que estem intentant buscar és el finançament. I, bueno, si més no, començar per algun.
Potser per Vilamur, que és el que és menys costós, perquè només el que fem és produir energia pels equipaments municipals i per un bloc de pisos. I bueno, en recerca de finançament, no sé. En aquest cas, Josep Lluís, és únicament per instal·lacions municipals? No, aquí No, també no, hi ha... no. De fet, a part d'aquest de Vilamur, que seria una primera fase, la resta són pel nucli sencer. Vale. Hi ha algunes Varo i Estac. I Vilamur aquesta primera fase. Tenim els projectes executius, però es manca el finançament. Clar, aquí el que sí que veig és que són pobles molt petits. Sí. El gran inconvenient és per invertir, per dir-ho d'alguna manera, és que són pobles molt petits, que és molt comparable a les xarxes de calor que alguns ajuntaments tenen, radials, com podia ser Martinet, Montellà, per exemple, escalfa també a part de l'escola, a part del centre cívic, també escalfa algun privat. Són calderes relativament petites. Això de cara al final. I suposo que aquí l'empresa privada li costaria d'entrar. Bueno, que no entraria, vamos, perquè no... És més atractiu. 200, 300 habitants, aquí ja comença a ser atractiu. Sí, ho dic a bote pronto, jo soc un forestal, soc industrial, però començo a veure xifres. Al final és la densitat. La densitat. Sí. Sí, per dir alguna cosa, aquest de Vilamur, és que no el conec, el projecte de Vilamur, està tot relativament proper. Sí, Vilamur està tot en dos carrers, vaja. I tens el bloc d'habitatges, que no sé quants són, i al final és veure el número aquest, trobar el LCOE aquest que us he presentat, i en funció d'això, clar, per una instal·lació petita és molt difícil trobar algú que vingui només a fer una instal·lació petita, però si al final no és una instal·lació petita, sinó que a la comarca, o frontera entre dues comarques, a l'Urgell, Padàs, etc., n'hi ha alguns projectes, llavors encara que siguin petites, pot funcionar. Però una sola, un bolet només allà al mig del port, no, és complicat. Perquè vosaltres teniu contactes d'empreses que se'ls hi pogués plantejar aquests projectes? Sí. El que podem fer un dia, Josep Lluís, és un dia que ens mirem més els projectes amb deteniment i veiem per quin... Vull dir que vosaltres heu decidit Vilamur i tot plegat, doncs ho mirem amb global i us posem... Mirem potències, mirem això i a partir d'això també amb algunes de les empreses que hem entrat en contacte a veure si pogués ser d'interès. Jo el que puc fer és us passo els projectes i així els tenim. Perfecte. Te passo els 4 projectes. I a nivell de planejament urbanístic, tu no havies de fer cap modificació de res, no?, per instal·lar res? No, en principi no. Ja teníeu el... Vale. Tenim els llocs per instal·lar les calderes i... Sí. Molt bé, doncs ho deixem ja a aquesta hora, que ja ens hem passat de llarg, però bueno, ha estat intens, hem estat poquets, però la veritat és que representeu gent amb molt d'interès en les comarques que esteu. Fantàstic. Xavi no ha comentat res i no sé si la situació de la part alta del Solsonès... Nosaltres vam començar un projecte de comunitat energètica que no va tirar endavant. Com no tirarà endavant això, entenc perquè som poquets. Vull dir, quan vols muntar alguna cosa som 250 al poble i que hi visquin habitualment encara menys. Llavors és molt complicat totes aquestes coses. Tot molt dispers, és el que estàveu comentant. Vull dir, una cosa d'aquestes necessites més gent que tiri de la xarxa i nosaltres no. És molt petit, molt disseminat i el pavelló i l'escola i poca cosa més tindríem, saps? Vull dir, no... I és això, és pel múscul aquest, estem fibrats però poc múscul.
Sí, a la part alta de la vostra comarca, on sí que s'ha vist l'interès, és a Sant Llorenç, que és molt concentrat, i allà sí que hi ha massa crítica per poder tenir una xarxa de calor. La resta està tot molt disseminat, excessivament disseminat. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Gràcies i tindreu aquesta informació a l'abast i sempre ens tindreu per el que necessiteu a l'hora de desenvolupar aquests projectes.